moltes gràcies per aquesta presentació i aquest moment de concentració de ganes en aquesta sala. Jo haig de començar per dir que jo sóc dels que creu que estem en un moment extraordinari amb totes les dificultats, però jo que ja fa uns quants anys que circulo, no recordo un moment en què a nivell global estiguin passant tantes coses i les oportunitats siguin tantes. És a dir, realment, la influència de tecnologies que serveixen per alguna cosa, que transformaran la manera en què resolem els problemes de la gent i la possibilitat de fer-ho a nivell internacional, són avui molt millors que en qualsevol altre moment de la història que jo he viscut. Per tant, començo doncs, amb aquesta mena de cosa estranya, no? Que crec que el que passa és que ens estem reinventant tots plegats i que el resultat és una barreja de l'admiració, de l'or i de l'optimisme, no? De l'okay. És a dir, que crec que es poden fer moltes coses des d'un optimisme intel·ligent. Aleshores, us explicaré bàsicament tres o quatre coses. Una d'elles és quines coses macro estan passant al nostre voltant que generen oportunitats. La segona cosa és veure com l'empresa s'ha de reinventar i crec que és molt important per a les startups. No és un discurs teòric, sinó que crec que hi ha una cosa que no fem amb les startups que crec que hem de fer i que sap, ja està passant al món i ho explicaré. I la tercera és farem un recorregut per exemples d'iniciatives al món i aquí que demostren que efectivament el futur és un futur de gent amb ganes que comença a través d'un startup. Molt bé, doncs el primer és què és el que ja està passant al nostre voltant que ens afectarà significativament. Bé, hi ha algunes coses que no en fem gaire cas, és a dir, que són d'aquelles dades purament estadístiques i que sembla doncs, que està bé llegir el diari però que no fer res sobre aquestes dades, però que jo crec que seran molt rellevants i hem de posar a pensar. Per exemple, la primera és que el planeta serem més. És a dir, totes les projeccions, o sigui, ens hauríem d'equivocar molt perquè les projeccions que hi ha es compleixin en el sentit de que al planeta hi haurà molta més gent. I molta més gent a llocs que ara no hi són, és a dir, com per exemple Àfrica, no? És a dir, i amb més capacitats de les que ara tenen. Sembla que les projeccions de les Nacions Unides són molt diferents depenent de que passin coses, és a dir, i que passin coses justament ara. És a dir, podem anar a un futur en què el 2050 estem a 7.000 milions de persones, 9.000 o quasi 11.000, depenent de coses que es facin ara, no? Aleshores, clar, això és viure en la incertesa total, perquè un planeta de 10.000 milions és potser no sostenible, però fixeu-vos que encara és pitjor si les projeccions es fan al 2300, jo vaja, admiro que en aquests moments es puguin fer projeccions al 2300, o sigui que una cosa, no saps què passarà demà, i aquí algú fa... Però és interessant perquè realment el planeta és un altre. És a dir, un planeta de 36.000 milions o un planeta, com veieu, de 2300, és a dir, amb una diguem, disminució considerable, no té res a veure. És a dir, que estem en un moment de la història molt interessant. És a dir, fixeu-vos que estan definint coses que tindran llarga durada. El que és més interessant és que el canvi està en aquesta corba, que és que fixeu-vos que d'una banda el que és la quantitat, no? L'expectativa de vida ha crescut i creixerà en tot el món, fixeu-vos que el promig a nivell mundial serà de 74 anys el 2045, és a dir, el que tenim avui a països avançats, i en canvi la corba de fertilitat doncs, decaurà a tot el món. És a dir, aquesta és la gràfica que explica per què el món realment pot anar cap a un costat o cap a l'altre. És a dir, aquesta combinació... I fixeu-vos que les dues tenen molt a veure amb start-ups, tenen molt a veure amb noves iniciatives, perquè haurem de generar moltes idees relacionades amb que la gent viurà més anys, d'acord? I haurem de desenvolupar també molts serveis per un tipus de família que serà més petita, per un tipus de família diferent. Bé, això és molt macro, però té a veure amb el fet que serem més, viurem més anys i necessitarem moltíssims nous serveis que avui en dia no existeixen i que tindran a veure amb l'autogestió de la teva salut, l'autogestió del teu benestar. I això ja comencem a veure coses, no? Algunes d'elles són realment espectaculars. Fa unes setmanes es va anunciar, va sortir a molts diaris, aquest cas d'aquesta nena, de la Emma Whitehead, que
Bé, aquesta nena tenia un tipus de leucèmia molt diguem, terminal, li havien provat absolutament tot i li van fer una prova que només s'havia fet en alguns adults, que consistia literalment a injectar-li el virus del SIDA diguem, controlat, no? De tal manera que diguem, el virus pogués injectar una determinada seqüència en les cèl·lules T del seu sistema immunològic, no? I el resultat és que viu i viu bé. És a dir, el fet que puguis utilitzar una cosa com el virus del SIDA per acabar amb la leucèmia és ciència-ficció i és el tipus de coses que veurem. És a dir, ciència molt sofisticada aplicada a nous tractaments que mai hauríem imaginat. Això és molt ciència, és molt avançat. Menys avançat és el fet que potser en pocs anys tots ens acostumem a portar amb nosaltres un aparell com aquest, que com veus és una mena de braçalet, bueno, una sèrie de circuiteria que permet fer un seguiment del teu dia a dia, i per tant donar-te consells, recomanacions sobre què has de fer. De fet, algunes persones he vist que porten una cosa similar, persones que han tingut un infart, que són diabètics, etc., que li diuen quantes passes ha fet cada dia, quantes hores ha estat asseguda, etc., etc., és una mena de seguiment. Aquest tipus d'aparells senzills que t'ajuden a controlar, a millorar la teva salut, estan a punt d'explotar. De fet, puc dir que molts dels que estan interessats en això són les pròpies indústries farmacèutiques, que estan buscant una alternativa al fet de simplement vendre un producte farmacèutic químic i que el que volen és realment contribuir a la salut de la gent. O sigui, la indústria farmacèutica en pocs anys pot canviar dràsticament i passar d'una producció purament química a un conjunt, una combinació de serveis i manufactura amb l'objectiu final de que la persona doncs, pugui viure millor. O sigui, és una altra revolució que ve com a conseqüència de que viurem més anys. No ens podem imaginar la quantitat de serveis que apareixeran sobre això. Si voleu veure un molt senzill, alguns ja l'heu vist, el Cardio, els que tingueu un iPhone, perquè em sembla que està per Android també, però no estic molt segur, els que tingueu iPhone, proveu-ho, això és extraordinari, és un software que pots carregar com una aplicació i que simplement mirant la pantalla doncs determina les teves pulsacions. I això és una tecnologia molt sofisticada que ve d'un experiment a l'MIT. Literalment el que fa la càmera, que és una càmera doncs, d'alta sensibilitat, és veure com la teva cara reflecteix la llum de manera diferent segons com el teu cor està batent. És a dir, literalment, conforme el cor bat, la cara, diguem, té una pulsació que nosaltres no apreciem i que reflecteix la llum de manera diferent. I això calcula el teu ritme cardíac només mirant-te. Aquest tipus de coses tan senzilles, o sigui, el món de les apps, el món mèdic, com dic, estan per explotar i algunes d'elles seran tan senzilles d'utilitzar com això. O sigui, imagina com ara calcules el teu pols. És a dir, l'alternativa és molt complexa. Mirant una càmera simplement per això implica que la gent ho farà i podrà treure algunes conclusions. Molt bé. Si voleu veure un altre exemple del que ve en el món de viure millor, crec que no és agosarat dir que no és tant un problema fisiològic com psicològic el que sorgirà com a conseqüència que viurem més anys. És a dir, la gestió d'un mateix i la gestió del seu benestar psicològic serà més complicat potser que el fisiològic. I això no és estrany que apareixin productes com aquests que es diu Superbetter, que és un software que el que et permet és en moments en què estàs baix de moral, en moments en què estàs deprimit, et fa preguntes i et dona uns estímuls per adonar-te que potser no té sentit que estiguis en aquella situació. Em sembla interessant i és una confluència de tecnologies possibles amb el millor coneixement de la nostra psicologia, de com funciona el nostre cervell, al que després em referiré. Perquè crec que, de nou, apareixen moltíssims serveis nous que són directa conseqüència dels últims 10-15 anys de com hem avançat amb el coneixement de com funciona el cervell dels humans. Després hi tornarem. Molt bé. Un dels punts més claus, perquè fins ara hem parlat de serveis per la gent i aquí doncs, pot haver una inflació de serveis no necessaris molt considerable, també en parlarem, però una de les coses crítiques
que sincerament crec que no estem treballant suficientment és el tema de que necessitarem més recursos. O sigui, això no s'aguanta sense millors fonts d'energia. O sigui, el món, un de les grans fonts d'interès per startups és el món de l'energia, perquè és que el que he dit, sense energia no funciona. Hi ha una gràfica molt interessant que ve a dir, fixeu-vos, que el nivell de benestar humà, mesurat d'una determinada forma, té molt a veure amb el consum d'energia. O sigui, fixeu-vos que hi ha un llindar que avui es coneix, que són 2.500 kWh per persona i any, a partir del qual, quan creus aquest llindar, doncs fixeu-vos que això creix molt ràpidament conforme creix, diguem, l'energia consumida, i a partir del llindar la cosa s'estabilitza. És a dir, que és com si hi hagués un mínim quantitat d'energia que cada persona necessita perquè es pugui aconseguir un cert grau de benestar. No l'he posat aquí, però hi ha una altra gràfica molt coneguda en la que diu que el nivell de felicitat de la gent també s'estanca a partir d'uns certs ingressos. És a dir, a partir d'una certa quantitat, per molt més diners que la gent guanyi, no és més feliç. Si voleu tenir una idea, em sembla que són $42.000 l'any. A partir d'aquella quantitat, encara que guanyis més, no ets més feliç. Aleshores, en concret, aquesta el que ens diu és que hi haurà en els propers anys una demanda extraordinària d'energia en molts països per aconseguir aquest benestar. No és pensable un benestar sense un llindar mínim d'energia. I això fa que gent que s'ha dedicat a altres coses en els últims anys, per exemple, aquest és el més significatiu, el Cary Venter, que va estar darrere doncs, de la seqüenciació del genoma, doncs que digui que ara es vol dedicar, ell i el seu equip, a temes relacionats amb l'energia. És a dir, hi ha un moviment de gent, gent que es va dedicar a internet, que després s'ha dedicat a temes més bio, almenys com a inversors, i que ara s'està movent cap al món de l'energia. El món de l'energia és un dels grans diguem, problemes a resoldre en la nostra, en la nostra civilització actual. I aquí entra en un tema polèmic perquè, clar, què passarà? Doncs que intentarem fer el que sigui per aconseguir energia. I ara tenim un problema molt concret, que és el problema de que apareix una promesa, que és la promesa de noves fonts de petroli i gas natural, que, bueno, que són polèmiques, i aquests dies justament a Girona hi ha la polèmica sobre el tema del fracking i companyia, però que en altres llocs del món doncs es dona per descomptat que mentre no trobem una font d'energia millor, hem d'explotar els recursos que fins ara no s'havien explotat perquè eren cars o tecnològicament complicats. És a dir, concretament, les capes de petroli i gas que estan a l'esquist, el que es diu shale en anglès, i que, bueno, que ara té sentit explotar-los perquè tenim la tecnologia i perquè el petroli està al preu que està. No m'estic posant a favor ni en contra, sinó que això està passant. I aquesta és una fotografia molt, em sembla, molt significativa, en la que es veu aquesta combinació de fonts alternatives que serveixen per determinades coses, és a dir, i que serveixen per aquells casos en què necessites una aportació d'energia no necessàriament estable, tot i que després veureu que hi ha un canvi significatiu tecnològic que farà que les fonts alternatives d'energia tinguin més sentit, i aquesta búsqueda de petroli o gas natural a través del fracking. És a dir, aquesta fotografia és una combinació de les fonts d'energia que veurem en els propers anys. Si això és veritat, fixeu-vos aquesta imatge d'Estats Units on els colors ocres i marrons és a on hi ha potencials fonts energètiques de petroli i gas natural. O sigui, literalment, tot l'est dels Estats Units està sobre una bassa de petroli en capes d'esquist i estan començant a explotar-ho. A Canadà també hi ha tot el tema de les terres bituminoses. És a dir, que això porta a un canvi estratègic molt important des del punt de vista energètic, que ve a dir que en el 2020, fixeu-vos, en termes de producció de petroli, Estats Units passaria a ser el primer productor. Això és estratègicament molt important. O sigui, això és que Estats Units deixa de tenir interès per tenir una preponderància política i militar a determinats llocs del món, perquè és que ja no cal. De fet, si això és veritat, el 2030 Estats Units seria autosuficient en petroli, i això és encara estratègicament més important. També fixeu-vos que, aquí no surt, però
en termes d'autosuficiència, Xina també està sobre una gran base d'aquest tipus de petroli i gas natural, i també, per tant, canviaria la situació geoestratègica. Molt bé, per tant, necessitarem nous recursos i, per tant, tot el tema d'energia serà extraordinàriament atractiu en les properes, com a mínim, dues dècades. Aleshores, anem a veure, des del punt de vista de la tecnologia, què és el que el món està fent. Doncs el món està en efervescència. I està en efervescència amb la combinació del que és ciència, ciència pura, ciència aplicada, i després el que és les necessitats del mercat. Aleshores, l'MIT cada any fa una selecció dels 35 innovadors de menys de 35 anys. Això ho fa des de fa uns quants anys. Aquí a Espanya també s'ha fet, s'està fent el mateix procés, i és molt sorprenent llegir els casos d'aquests 35, perquè, vaja, jo no estic especialment capacitat per entendre el que fan, però el que us vull dir és que no s'entén. És a dir, per què? Perquè és tal combinació de coneixements que procedeixen d'àrees molt diferents i que permet entendre que el futur que ens ve, des del punt de vista de la tecnologia, és mixta, és la combinació de capacitats molt diferents. Però anem a veure algun exemple de grans tendències amb tecnologia en els propers anys. Aquí veieu alguns dels casos que estan en aquesta revista. Per exemple, un dels més evidents, més clars, és la gestió de dades. Com a conseqüència d'internet, el que tenim és moltes dades, i encara no hem ni començat a treure partit de la possibilitat de tenir aquesta quantitat enorme de dades. Una de les lectures més ràpides, més immediates, és el Big Data aplicat a les ciutats, no? És a dir, com la quantitat d'informació que reps a través dels sensors, els nostres telèfons són en realitat un sensor i un emissor, doncs com gestiones tota aquesta informació per poder prendre decisions. El fenomen de Smart Cities, jo diria, és inviable, diguem, no es pensaria de la mateixa forma si no siguéssim parlant de Big Data. Per tant, moltes aplicacions, i algunes de les startups que heu comentat potser tenen relació amb això, moltes oportunitats surten de la conseqüència d'utilitzar les dades millor. I estem parlant de coses molt concretes, com que jo estic en una ciutat gran i estic buscant aparcament, i en comptes d'anar donant voltes per buscar aparcament, que em sembla que, si no m'equivoco, que el 20% de la circulació en una ciutat és de gent que està buscant aparcament, 20%, doncs si s'utilitzés bé les dades de la pròpia gent i dels parquímetres que hi ha a les ciutats, doncs series molt més eficient i no estaries donant volta, no consumiries combustible i tampoc et posaries tan nerviós. Per tant, moltes oportunitats que surten del Big Data. No és estrany que vegis coses com aquestes que podrien ser una tonteria fa uns anys i en canvi avui té sentit perquè tecnològicament és possible. Això és no ho puc ensenyar en temps real, però això són les línies de metro de Tòquio en temps real. És a dir, que tu veus cadascun dels convois exactament on està. I no és una previsió, perquè això s'havia fet fa uns anys, els trens suïssos ho tenien, però era una previsió d'acord amb el calendari. Com que eren suïssos, o sigui, el que estava al calendari funcionava. És a dir, si havia d'estar allà a les 8:30, no calia saber si estava, perquè segur que hi era. En canvi, això és en temps real, és a dir, que tens una possibilitat de veure com està funcionant el trànsit. Imagineu-vos això en termes dels autobusos d'una ciutat. És a dir, no és allò d'estic aquí per veure si passa, sinó que saps exactament que d'aquí 2 minuts passarà i prens una decisió sobre si quedar-te aquí, passar a la següent estació, etcètera, etcètera. Per tant, no és estrany que, segons la Harvard del mes d'octubre, la vocació de científic de dades és la professió més sexy del segle XXI. És a dir, i curiosament, no tenim la gent suficientment formada amb això. És a dir, aquesta barreja de com saber utilitzar les dades, que seria més informàtic, però com saber-la aplicar amb nous serveis i a noves respostes a les necessitats de la població, doncs és un hàndicap. I aquí hi ha unes enormes oportunitats en els propers anys. Això té molt a veure amb que, al final, darrere d'això, si tens dades, està molt bé, però si no tens algoritmes que facin ús de les dades, no fem res. És a dir, i l'algoritme, la idea d'un procés, d'un procediment,
d'una norma, d'un protocol que converteix les dades en una determinada acció, deixeu-me ser molt simple i definir un algoritme així, s'ha convertit en molt interessant. És a dir, ja no és una qüestió de quatre matemàtics tancats a una sala, sinó que els algoritmes realment maneguen el món. I cada vegada més. I cada vegada més apareixeran empreses que el seu nucli, que el seu valor és un algoritme. O sigui, que el que tenen com a poderós és un algoritme. Google és un algoritme, d'acord? Netflix és un algoritme. Moltes d'aquestes empreses es basen en tenir una forma única de gestionar una col·lecció única de dades. En els 35 dels 35 de l'MIT d'aquest any, per exemple, sortia aquest cas, que és un equip, que no recordo de quina universitat era, ara sincerament no me'n recordo, I bé, els que heu fet alguna mica de matemàtiques en un moment de la història, de la vostra història, recordareu que era la transformada Fourier, que bàsicament la idea és que qualsevol senyal periòdica doncs podia ser, diguem, obtinguda a partir de la suma de senyals elementals. És que aquests ho fan perfectament. Aquesta ona més aquesta ona més aquesta ona dona aquesta ona, no? Va, és així. Doncs resulta que aquest grup de matemàtics ha trobat una forma molt més ràpida de convertir un senyal complex en la seva corresponent transformada Fourier, i això significa que el processament de senyals pot canviar radicalment. O sigui, podem canviar la forma en què es gestiona la transmissió de senyals, sobretot senyals complexes. És a dir, aquesta relació directa entre matemàtiques i indústria, entre matemàtiques i tecnologia, avui està molt, molt clara. Els algoritmes gestionen el món. Després es parla molt del tema de l'internet de les coses, i això s'ha parlat molts anys, avui ja comença a ser una realitat. França, per exemple, acaba de treure una iniciativa en la que faran doncs, un experiment a diverses ciutats massiu sobre la utilització de sensors per poder obtenir dades i poder actuar sobre elles. És a dir, un dels primers casos en què diguem, es farà de manera molt fefaent, molt clara. Però hi ha una de les idees, a banda de l'Smart City, que he dit abans, d'aplicació de sensors i dades, que està emergint cada vegada més, és el tema de la salut. És a dir, avui en dia ja tenim molta tecnologia existent al mercat, i aquí la teniu reflectida en unes imatges, que podria fer que en realitat el primer cas massiu de gestió de dades de coses, no?, seria el nostre propi cos humà, no? És a dir, que nosaltres podríem tenir molts aparells a sobre, de fet, com he dit abans, els sensors en el telèfon serien un d'ells, que permetrien a fer un seguiment del nostre estat. És a dir, que quan es fa un estudi sobre internet de les coses, un dels que apareix com a més possible per útil a curt termini és aplicar-ho a nosaltres mateixos, és a dir, el seguiment del nostre propi cos. De les coses que estan apareixent, una de les que a mi em semblen més atractives, per poderoses des del punt de vista de transformació de la societat, i em permeto dir que és de les que menys es parla, i per mi el que té més impacte, o sigui, tothom parla de xarxes socials en aquests moments, i a mi em sembla que és molt més interessant això, és el fenomen de com pots avui fabricar coses d'una manera radicalment diferent, i com això pot canviar la indústria manufacturera, concretament amb l'aparició del que es diu ja serveis industrials, que són empreses manufactureres de petites dimensions, però amb capacitats de fabricació i a uns costos a escala que mai abans havíem pogut imaginar. La clau d'això, bueno, està explicat en molts llibres, un d'ells és el del Chris Anderson, el de la llarga cua, que ara s'ha convertit doncs, l'evangelista del tema dels makers, de la tercera revolució industrial. És un llibre molt interessant en què explica com, què està passant, però sobretot què pot passar. Ho sintetitzo, el canvi transcendental està en fabricar d'aquesta manera. Això és el que és una tecnologia subtractiva, és a dir, a partir d'una matèria tu vas traient coses perquè quedi una altra, o sigui, aquest engranatge queda com a resultat d'agafar una peça de fusta i treure el que sobra. O sigui, la manufactura que tenim avui bàsicament és aquesta, és subtractiva, treus el que sobra,
I el que ve és això d'aquí, que és que a partir d'un instrument, com una impressora de tres dimensions, fabriques el producte capa a capa sense que hi hagi cap resta, perquè l'estàs produint partint de zero. Tecnologies subtractives, tecnologies additives. I aquest canvi és transcendental, perquè això necessites unes certes instal·lacions industrials, necessites una màquina diferent, diríem, per cada cas, i en canvi, per aquest tipus de producció, és una sola màquina que fa coses diferents, evidentment depenent del software i del material que utilitzis. Això està començant, és evident, però, fixeu-vos a l'article, aquesta màquina canviarà el món, les coses que comencem a veure amb aquest tipus d'impressores 3D són molt sorprenents, no? Per exemple, no ho he posat, hi ha casos d'objectes fets amb aquestes impressores que sorprenen. Només us diré que a Nova York s'ha obert la primera botiga d'impressores 3D, que ja hi ha al mercat impressores que comencen amb $600 i que per uns 1.000 i pico tens una impressora de tres dimensions suficientment sofisticada com per adonar-te que allò és diferent. A Catalunya tenim alguns grups de recerca treballant amb això, concretament al CIM de la Politècnica, no sé qui a Girona, però vull dir que hi ha grups de gent que està treballant en això i això realment pot tenir un impacte. Però imagineu-vos, i ara faig una mica de ciència-ficció o no, imagineu-vos quan aquestes impressores 3D no només imprimeixin l'objecte o la carcassa, o sigui, un objecte com aquests d'aquí, un engranatge, sinó que siguin capaços d'afegir a l'engranatge alguna cosa com un circuit. O sigui, en el moment en què tu ets capaç d'imprimir un objecte que té circuiteria, en aquell moment estàs canviant el món. I això és el que estan fent empreses com aquestes d'aquí, que estan barrejant les dues coses. I ara diré una barbaritat, però la idea és que potser en 10 anys som capaços de veure doncs, que això, un telèfon que avui el manufacturem com el manufacturem, és a dir, peça a peça, integrant-la, la idea d'assembling, doncs que pugui ser substituït per una impressió. O sigui, que el telèfon pugui ser imprès capa a capa amb totes les capes de circuiteria incorporades. Això ara sembla ciència-ficció, però si ho podem fer, el món és un altre. Per tant, la revolució dels makers em sembla significativa. Això, combinat amb una altra cosa, que és la possibilitat de fabricar un producte per cada client, és a dir, una manufactura absolutament personalitzada, barregeu les dues coses i tenim una altra revolució. Aleshores, això no ha aparegut encara, el que jo vulgui dir quin és el telèfon que vull que m'imprimeixin a mi, però un exemple que mostra fins a quin punt la personalització és possible és aquest d'aquí, que és una startup holandesa, Case Builder, que aquests han agafat un nicho, estan tenint un èxit molt considerable, els conec, és a dir, que ho puc dir amb certesa. Aquests van agafar un nicho superconcret, que és el d'aquestes caixes, aquestes caixes que s'utilitzen en transport, per exemple, d'un equip fotogràfic. És a dir, són caixes que s'utilitzen sobretot per transport per avió de material sensible. És un flying case, un flight case. Aquesta empresa el que fa avui és el que no es podia fer, que era una fabricació totalment personal. O sigui, tu a través d'internet li dones les mides de la caixa, absolutament personals. I això directament va a una màquina de control numèric que gestiona doncs, una altra que, diguem, en tall làser fa la peça exactament a la teva mida i amb una logística doncs, internacional t'arriba a casa. Aquesta gent ha tingut un èxit brutal en un sector que sembla que sigui molt petit, però que canvia les regles del joc. O sigui, perquè el procés fins ara era un procés de tenies unes mides estàndard, el procés era llarg, etc etc, i en canvi aquí, directament, el que arriba d'internet va una màquina que fabrica el producte tot personalitzat. Per tant, barregeu el que és la impressió 3D amb el que és una producció absolutament personalitzada utilitzant internet i les logístiques que avui tenim sofisticades i teniu un altre món. Per tant, fixeu-vos com és possible fer startups amb qualsevol cosa. Però veureu que una cosa que ens falla molt és el saber observar les oportunitats. I veureu després que això està fins i tot enumerat. Només un apunt, perquè sempre no puc deixar de parlar del tema de l'educació quan parles de startups i futur, i a mi em sembla el tema dels makers, el tema de la fabricació personal, absolutament substancial en l'educació. És a dir, vam perdre en el seu moment la possibilitat de ser els primers en portar la informàtica a les escoles
I jo crec que no hem de perdre l'oportunitat de portar la transformació dels makers a les escoles i només apuntar doncs, que hi ha comunitats com aquesta de nanos que el que comparteixen és les seves idees sobre productes que ells mateixos fabriquen. És a dir, una comunitat de nanos makers. I que això crec que és, com a mínim ho hem de seguir. Molt bé. Si barregeu la idea de tecnologies emergents amb noves formes de finançament, el resultat també és explosiu. Aquest és un article del Wired de fa uns mesos en el que es deia que el canvi que es podia imaginar als Estats Units pel fet de que hi hauria noves formes de finançament, sobretot el crowdfunding, és a dir, que la gent financia projectes, que aquesta combinació, hi ha noves tecnologies, empreses petites que poden fer coses sofisticades, barrejat en noves maneres de finançar-se, el resultat podria ser explosiu. Un lloc evident és Kickstarter, no? Molts el coneixeu. Kickstarter és un lloc en el que la gent fa una proposta per fer un prototip d'un producte i doncs la gent posa els diners. Aquí teniu uns exemples d'èxits que són fracassos. És a dir, que el que aquí està apareixent és el que no sabem encara molt bé com gestionar l'èxit d'aquests processos. Aquesta gent que proposava això, que era, es diu Print Robot, era una impressora 3D que tu mateix t'assemblaves a casa, ells buscaven 25.000 dòlars per fer el prototip i en van rebre 830.000, i és clar, el problema és la complicació de, Hisenda ens va venir, diguem, immediatament amb una factura de 330.000 dòlars, corresponent doncs als impostos d'aquesta entrada de capital. És molt important això perquè una nova llei als Estats Units d'impuls a l'economia, que es diu Jobs, no sé traduir, però es diu en termes així de nord-americans que li donen un acrònim, es diu Jobs, la nova llei d'estímul de l'economia nord-americana ja té un capítol especial en el que permet convertir el crowdfunding en equity. O sigui, que permet convertir les aportacions de diners per part d'accionistes molt petits a processos com Kickstarter en accions. I això és un canvi aparentment molt senzill, però que pot tenir el seu impacte. Tenim un altre exemple, aquest és un altre cas de Kickstarter, és algú que es va inventar aquest rotulador, que com veieu tenia, doncs, aquest no, aquest d'aquí, que és que té doncs, una caixa, que a més era un centímetre. També van demanar 2.500 dòlars per fer 60 o 50 rotuladors d'aquests, de punta fina. Van rebre 281.000 dòlars i aquí el problema és com passaven d'haver de fabricar 50 peces, que és el que volien, haver-ne de fabricar 6.000 d'acord amb la gent. És a dir, que gent que ho havia demanat. Vull dir que el front del crowdfunding és important, sobretot si ho fas a nivell internacional. No tothom té aquest èxit, evidentment, però que no sabem molt bé encara com gestionar això. És a dir, que ha d'aparèixer també tot un conjunt de serveis relacionats amb la gestió del crowdfunding. Vale? I abans d'entrar ja en com canviar l'empresa, un apunt més sobre que molta de la innovació que estem veient té a veure amb la búsqueda de més eficiència. I per tant, no amb coses accessòries i innecessàries, sinó amb coses que vagin a la búsqueda d'eficiència. I us poso alguns exemples. Aquest va sortir al País fa unes setmanes, que era una nova idea de com convertir la pantalla d'un telèfon mòbil en un receptor d'energia. Si la idea és, allà incideix la llum. De fet, si a vegades no veus, és conseqüència que la llum està incidint. I la idea és que aquella llum pogués ser derivada cap al lateral de la pantalla i allà hi hagués un conjunt de cèl·lules solars que pogués absorbir doncs, l'energia i ser autosuficient. És molta ciència aquí darrere, però la idea bàsica és la idea d'eficiència, és a dir, que no hagis d'estar permanentment connectant el teu telèfon. Aquí hi ha un altre cas que em sembla molt interessant, que és un llum que funciona per gravetat, és a dir, és un LED, bàsicament, és un conjunt de LEDs, i és com un rellotge d'aquells antics de paret, d'acord, que tenia les dues pedres, no? I que per gravetat anava fent moure el mecanisme. Bueno, l'important és que és la tecnologia que hi ha aquí dintre, els components valen 5 dòlars. És a dir, que aquesta podria ser una proposta d'il·luminació en llocs en què és difícil fer arribar a corrent elèctric convencional, molt interessant. Per cert, fabricable a través d'una impressora 3D. Molt bé. Però hi ha
molts altres canvis, per exemple, tot el tema de les bateries elèctriques dels automòbils, que aquí hi ha una de les grans inversions a nivell global, però al mateix temps resulta que apareixen a llocs del món noves idees molt sofisticades que poden canviar l'estructura d'aquesta indústria. Fixeu-vos que en aquests moments el gran problema de la indústria de l'automòbil elèctric és el de les bateries, però és que n'hi ha un altre, que és el tema que els motors elèctrics que avui s'estan fent, perquè siguin molt performants, necessiten terres rares, que sabeu que en aquests moments estan totalment dominades per Xina, que això no vol dir que no n'hi hagi altres llocs del món, sinó que no hem invertit a altres llocs del món per trobar-les, i resulta que apareix una empresa belga, que es diu Inverto, que utilitzant una tecnologia que es coneixia fa dècades sobre motors elèctrics, és capaç de fabricar avui motors elèctrics molt performants sense terres rares. I per tant, el tipus d'eficiència que busquem ja no és només una, el de les bateries elèctriques, sinó que pot canviar dràsticament tot com a conseqüència de repensar la base, en aquest cas, en què consisteix un motor elèctric. I ja que estem en energia, per mi la notícia més interessant des del punt de vista tecnològic d'aquest any passat, que no ha transcendit gens, i potser ens equivoquem tots, però per mi és molt important, encara que sí, perquè em fa recordar, clar, quan estudieu l'electromagnetisme fa milions d'anys, és que ABB ha trobat una forma de transmetre energia elèctrica corrent continu a llargues distàncies sense pèrdues. I això és molt important, sobretot si volem utilitzar energia procedent de fonts alternatives. Això, que s'està provant en laboratoris com aquest d'aquí, d'ABB, té transcendència, perquè, per exemple, aquesta tecnologia és la que fa possible que aquest projecte alemany de fer una gran central solar al nord d'Àfrica que abasteixi Europa, sense això és molt més complexa i molt més car. Amb això és viable. Fixeu-vos que això representa aquesta tecnologia que pots desconnectar de la xarxa elèctrica la producció d'una central nuclear en un mil·lisegon. Això és, des del punt de vista de l'enginyeria, una mena de miracle, i la tecnologia d'ABB, desenvolupada durant aquests últims anys i que es va anunciar l'any passat, ho podria fer. És a dir, que no estem parlant aquí de... Estem parlant de canviar la forma en què es transmet l'energia per les torres elèctriques. I això no és combatre el càncer, és coses del dia a dia que representen un increment d'eficiència. Com aquest, i aquí amb aquest acabo, que em sembla interessantíssim. Això és una tecnologia d'una empresa israelí que es dedica al món de l'aeronàutica i que es va donar d'un fet molt senzill, i és que aquesta operació, que és el taxi, no, dels avions, o sigui, com es treu d'un finger, el treure un avió del finger es fa amb aquest tipus d'aparells, no? Però resulta que aleshores l'avió, des de que surt del finger fins a la pista d'envol, ha de córrer doncs una distància. En algun dels grans aeroports la distància és d'algun quilòmetre, i la quantitat de combustible que es consumeix rodant per terra és enorme. Si no crec equivocar-me, si recordo que amb algun dels grans aparells és d'un parell de tones. O sigui, un parell de tones de combustible, com ho sentiu, per poder rodar fins al punt d'envol. I aquesta tecnologia israelí el que ha fet és que això és un robot que agafa l'avió i el porta al punt de l'envol sense que l'avió hagi d'engegar els motors. Aquesta tonteria, que està Lufthansa ja ha dit que ho incorporarà als seus aeroports, és una tonteria perquè redueix de manera molt considerable el consum de combustible i que, a més, permet gestionar millor la flota d'avions movent-se per l'aeroport. Per això es diu TaxiBot, no? És un robot per gestionar el taxi, el moviment dels avions en un aeroport. Molt bé.